vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, mentre Jesús parlava, una dona cridà entre la gent: «Sortoses les entranyes que us van dur i els pits que us van criar». Però Jesús li respongué: «Més aviat sortosos els que escolten la paraula de Déu i la guarden». Paraula del Senyor. A la primera lectura hem sentit que es parla de l'Arca de l'Aliança. Aquesta Arca de l'Aliança que era el símbol de la presència de Déu entre el poble, el seu poble. I l'Arca de l'Aliança era col·locada en el Sant dels Sants, en el tabernacle. Doncs aquesta Arca de l'Aliança és Maria. En l'Antic Testament era un símbol de la presència de Déu. En el Nou Testament, aquesta Arca de l'Aliança, Maria, és la presència no simbòlica, sinó real, del Fill de Déu. L'Arca Antiga era una preparació de la nova. Maria és ella la que conté aquest tresor que es guarda en el lloc més sagrat i més sant. Perquè ella, en ella mateixa, guardava el que era més sant i més sagrat. Aquesta presència real, fixeu-vos que quan diem presència real, parlem de l'Eucaristia. Doncs bé, la presència de Jesús en Maria és presència real, física. Doncs, i l'Eucaristia, podríem dir que aquesta presència real en el ventre de Maria, aquest ventre que va lloar aquesta dona entusiasmada, i entre parèntesis, recordem que entusiasmat vol dir ple de l'Esperit, ple de Déu. Doncs això es va complir en Maria. Aquesta presència, que només era simbòlica, ja es torna presència real. I la presència real, diguéssim, per antonomàsia, que és l'Eucaristia, té l'origen en aquest moment en què Maria concep el Fill de Déu, en què Maria comença a ser físicament la nova Arca de l'Aliança, el nou tabernacle. Perquè en ella el Fill de Déu va agafar la carn i la sang, la humanitat, la mateixa carn i la mateixa sang, la mateixa humanitat que prenem en l'Eucaristia. L'Eucaristia és també divinitat. Sempre diem cos, sang, ànima i divinitat. Doncs bé, això va començar en Maria, en aquesta Arca de l'Aliança, en aquest tabernacle nou, sant, que és ella mateixa. Aquesta dona va profetitzar, va anunciar al món una gran veritat, que l'Arca antiga ja no servia perquè el símbol ha deixat pas a la realitat. I Maria en ella té la divinitat en ella, la presència autèntica, real, fins i tot física, de la divinitat en ella i per ella a la humanitat. Maria és aquesta arca. I lloant a Maria, aquesta dona va lloar a Jesús. I Jesús no és gens gelós de les lloances que podem fer a Maria, perquè sap que tot reverteix, tot se'n va cap a ell. Maria és el canal, Maria no és una finalitat en si mateixa, Maria ens condueix a Jesús, Maria ens porta a Jesús per Maria, com diu Sant Bernat. I per això Jesús està feliç quan veu que
ens servim de la seva mare per arribar a ell. La presència de Jesús ens la dona Maria. L'Eucaristia que rebrem ara és aquest fill de Déu, el Verb fet home, en les entranyes de Maria, agafant la humanitat en Maria, agafant la sang i la carn en Maria, aquesta mateixa carn i sang que prenem en l'Eucaristia. Maria, doncs, d'alguna manera, és present en tota l'Eucaristia, perquè d'aquí ha tret Jesús aquest cos i sang que ens dona com a aliment, com a menjar i com a beguda, l'ha tret de Maria. Acabem recordant la lloança que Jesús fa de Maria. A primera vista semblaria que desvia la conversa, que no acaba d'acceptar aquesta lloança que aquesta dona fa de la seva mare, però sí. No solament l'accepta, sinó que la realça encara més, la fa més gran. Diu, com si digués, mireu, esclar que Maria va ser feliç, va ser benaurada, perquè ha sigut i és la meva mare física. Però més encara és feliç perquè és la meva mare mística. És a dir, perquè fa com jo, que m'alimento de la voluntat del Pare, i ella també ho fa sempre. Ella escolta, ella guarda, en el doble sentit, de guardar com una cosa preciosa i de guardar per complir-ho. Guardar els manaments vol dir complir els manaments, però també vol dir guardar-los perquè són preciosos. Doncs bé, Maria feia això. Maria escoltava, Maria guardava i Maria complia. Per això la lloança de Jesús és tan bonica. Si voleu ser, si voleu tenir aquesta dignitat de la meva mare, Jesús diu, feu com ella. Escolteu la paraula, guardeu-la com en el rebost del vostre cor i compliu-la. Traduïu-la en homes. Així, Sant Francesc va tenir l'ocurrència, en una carta que va fer a tots els fidels, de dir que tots nosaltres som germans, germanes i mares de Jesús. I es basava en aquesta paraula de Jesús, que si fem la voluntat del Pare, d'alguna manera compartim la maternitat de Maria. D'alguna manera estem al seu costat també com a mares. Doncs bé, aquesta Eucaristia, rebent Jesús, aquest Jesús que ve de Maria, doncs també ens transforma nosaltres d'alguna manera en mares. Mares que tenen la fecunditat de donar allò que tenen en abundància. Donar Jesús a la humanitat, donar Jesús a tots aquells que tenen fam i set d'ell a través de les nostres obres i sobretot complint la voluntat del Pare.